Les ONGs de la Taula de la Solidaritat i la Regidoria de Solidaritat, Cooperació i Voluntariat de Sant Vicenç dels Horts han acordat emprendre accions de suport i visibilitat dels projectes solidaris i de cooperació que duen a terme. Amb aquest acord es comprometen a difondre les activitats i el funcionament de les entitats. Aquesta primera fira d'entitats ONGs, la intenció primera, l'objectiu que té és aquest, el de donar visibilitat de totes les ONGs de Sant Vicenç per fer-los veure el bon treball que fan acompanyant aquesta Fira de la Solidaritat. Hem fet un projecte que es diu Viu els colors de la cooperació. El projecte Viu els colors de la cooperació és la primera experiència de finançament col·lectiu engegada per les ONGs de la Taula de la Solidaritat i l'Ajuntament. Cada entitat presenta a la població un projecte propi de cooperació en països en vies de desenvolupament o de solidaritat en el territori més pròxim. Aquest projecte està identificat amb un color determinat i únic. Som Fundació Taller de Solidaritat, una ONG de desenvolupament que està present a tot el món i està especialitzada en crear microempreses per a dones. El nostre color és el lila. Nosaltres som la Fundació Baitat Tajafa, treballem per l'acollida de persones migrants i refugiats perquè tothom pugui viure amb igualtat de drets i d'oportunitats. El nostre color és el verd lima. Soc el president de l'Associació de Voluntaris de Sant Vicenç dels Horts i duem a terme projectes de voluntariat encaminats a fomentar la sensibilització amb els joves, amb discapacitats i la realitat social. El nostre color és el carbassa. Jo soc de Solidança, el nostre projecte és Fandema, a Gàmbia, y el nostre color es el blau. Soy el presidente de la entidad San Vicente del Sol en Sáhara. Nos dedicamos a hacer proyectos en los campamentos refugiados de Tinduf y nuestro color es el amarillo. Som Fe de Ghana, tenim un projecte al nord de Ghana, a Saula, on recolzem amb una escoleta educació, salut i alimentació. I som el color taronja. Som Semilla para el Cambio, treballem a Varanasi, a Índia, en projectes per a la infància, l'empoderament de la dona, i el nostre color és el turquesa. Nuestra ONG se llama El Tren Solidario. Hacemos eventos lúdicos y deportivos para recaudar fondos para el estudio de las enfermedades minoritarias infantiles. Nuestro color es el color rojo. Gracias. Al llarg de tot l'any, els vicentins i vicentines, un cop informats de les característiques de cadascun dels projectes, podran adquirir uns tíquets de colors a canvi d'1 €. Aquest finançament col·lectiu es mantindrà al llarg de tot l'any i es podrà utilitzar per destinar fons solidaris recaptats amb motiu d'accions concretes, concerts, espectacles, donacions particulars. Tots els esforços sumen i petits gestos faran viure els colors de la cooperació. Viu els colors de la cooperació.